bolet és l'aparell esporífer de diversos tipus de fongs superiors. La part visible d'aquests organismes consta d'un casquet esfèric o barret sostingut per una cama. Per a donar a conèixer la gran diversitat de fongs que tenim als nostres ecosistemes, s'ha presentat el llibre Els bolets de la Safor, de Santiago García. A l'acte han intervingut l'autor de l'obra junt al professor emèrit d'investigació Francisco de Diego Calonge i Xavi Rodenàs, membre del CEIC. Este trabajo llegó a mí hace alrededor de 3 años y se planteó a realizar un estudio de la flora micològica de la Safor. El meu nom és Santiago García Català i soc de Gandia. Vaig estudiar Ciències Ambientals al campus universitari de Gandia. Vaig iniciar els meus estudis l'any 2003 i vaig finalitzar el 2008. El meu projecte final de carrera va ser un estudi d'alimentació de Trachemis scripta elegans en la marjal de la Safor, dirigit per Jesús Vilaplana. Hemos sido agraciados en la Casa de la Escuela Politécnica Superior de Gandia por tener un entorno tan accesible y tan diverso en lo que respecta a los hábitats. Opine que estudiar Ciències Ambientals al campus universitari de Gandia té molts avantatges, com puguen ser visitar molts ecosistemes que tenim ben a prop i a poca distància del campus. Y antes de dar paso a Paco Calonge, me gustaría agradecer especialmente el apoyo dado por mis padres aquí presentes, ya que sin ellos tampoco hubiera sido posible hacer nada. No cabe duda que después de hablar con el padre, he tenido ocasión de conocer al padre hace unos minutos, ahí en ese pasillo, y me ha dado cuenta de las primeras aventuras de Santi en el campo. Claro, tienes que reconocer, Santi, que con ese padre no tenía más remedio que ser biòlogo. Jo crec que el meu inici en el món dels bolets va començar des de ben menut, quan la meva família eixia a la muntanya. Ese sí que es un padre ejemplar. Le sacaba de la cama cuando estaba todavía de pañales, apenas hablaba, y decía: Santi, vamos al campo. Y a las 6 de la mañana, antes de amanecer, allá iban los tres, la mamá, el padre y Santi, a buscar lo primero que apareciese en el campo. Y entonces no sé por qué le gustaron las setas. Però em semblava que hi havia moltes espècies a banda de les que agarraven i em preguntava què és això? I no em sabien contestar. I aleshores vaig decidir estudiar-les perquè volia saber un poc més d'aquest món i ningú era capaç de donar-me resposta. Y aquí le tenemos transformado en un excelente micólogo. La ciència que estudia els bolets és la micologia. Micologia, del grec miques, fongs, i logos, tractat. Ciència que estudia els fongs, les seues propietats genètiques i bioquímiques, la seva taxonomia i la seva utilitat per a l'home. La idea d'escriure els bolets de la Safor i zones limítrofes va sorgir a partir d'un company de treball em va comentar que tinguem tant de material perquè no publicava alguna cosa. Vam sol·licitar una beca al CEIC per fer un estudi més detallat de la flora micològica de la Safor i ens el van concedir. Hem realitzat l'estudi en tot tipus d'ecosistemes a la Safor i no ens hem centrat en cap zona en concret, sinó que hem intentat mostrejar tota la Safor, ja siguin ecosistemes litorals de dunes, pinars, sureres, encara que són molt escasses, matollars cereals, i encara que al llibre apareixen recollides 150 espècies, el nombre d'espècies que hem catalogat és molt major. El problema és que hem hagut de seleccionar únicament 150 per a la publicació. El meu tutor d'aquesta obra ha sigut Xavi Rodenàs, membre del CEIC, i ha jugat un paper molt important a l'hora d'elaborar el llibre, ja que va ser gràcies a ell em van poder concedir aquesta beca, perquè era un apassionat del món dels bolets. ¿Esta seta se come o no se come? Que haya alguien en la casa que responda: pues mire, señor o señora, es comestible por esto y por esto, o es venenosa por esto y por esto y por esto. Y tenga mucho cuidado de no confundirla con aquella otra que es muy parecida. Y evidentemente, habiendo esta categoría de micólogos desde hace 20 años, pues era de esperar que alguien de la categoría de Santi García pues prosperase y se dedicase a hacer una obra micològica important. Si he de destacar algunes espècies, crec que les més destacables són aquelles que han aparegut en dunes litorals
ja que és un ecosistema molt escàs tant a la Comunitat Valenciana com a la resta de la península, i he de destacar algunes espècies molt interessants com poden ser Agaricus aridícola, Pethida pseudoamòfila, Marasmilus mesosporus, Satirella amòfila, totes elles localitzades en les dunes de la Safor. Capell de fins a 3 centímetres de diàmetre, peu de fins a 20, gleba formada per làmines molt comprimides, fructifica a finals d'hivern i principis de la primavera sobre dunes litorals. D'un a 5 centímetres de diàmetre i 4 d'altura, globoses i immerses en l'arena. Després s'obrin i es trenca la part superior en forma d'estrela. Fructifica a l'hivern i a la primavera sobre dunes litorals. Capell de 0,2 a 2 centímetres, làmines molt separades, desiguals, peu de fins a 2,5 cilíndric, carn fineta, un poc fibrosa, en ambients dunars des de finals de la tardor i durant l'hivern. Recomanaria estudiar una carrera científica perquè ens permet la possibilitat d'entendre com funciona el planeta Terra des del punt de vista físic, químic o biològic. D'esta manera amplim els coneixements ja existents amb la possibilitat de dissenyar o portar a terme activitats sostenibles amb l'ecosistema.